Santa! On estem? Estàs a 5. 5, vale. Hola, amics de 5. Què tal? Perdoneu, he vingut una mica tard i no sé si va gaire despentinat. És que ja se sap, no? Acabes de repartir, em passa una mica cada any, tinc molta gent i, esclar, s'ajunta, fotem sopar d'empresa i tot després i ja s'allarga. Total, que hem llogat l'ús de gas i hem acabat ara, vale? El bus m'ha deixat aquí i ja està, perquè, clar, els renos han de descansar també. Bueno, aquí m'heu deixat un d'allò, un obsequi. Tinc 7. Catalunya estic molt a gust perquè és una terra molt bonica, però clar, la competència hi és, i esclar, què vols? A veure, aquí a Cagondena tenim el Tió, el meu gran amic Tió, però clar, aquí, pobre home, el piquen cada any, jo per sort no em piquen, estic millor, i bueno, la gent m'espera, però l'espera més amb ell. Fotem el que podem, no? Ha sigut una bona campanya, sí. Tenim un problema i és que fa des de molts anys que estem intentant reivindicar la nostra imatge, no entenem què passa, que la gent compra figuretes del pessebre, però el Pare Noel on és? És una putada perquè jo llegeixo les cartes i la gent m'ho demana. Com és, Pare Nadal, que no tens figureta al pessebre? I no sé què respondre'ls. Bueno, la gent em fiquen a les façanes de casa, amb llums i tal, n'hi ha alguns que fan referència bona a mi, n'hi ha d'altres que no. S'aguanta per enlloc. Però bueno, bé, a part d'això tot bé. M'ha acabat tard avui, Llavors, clar, allò que et deia. Ha dormit Santa Claus. Santa Claus! Ei. Vale, vinga, doncs. Ho heu fet molt bé perquè ho heu fet amb negreta i amb lletra grossa. Per què viu al Pol Nord i no a Cadaqués? Que queda més a prop. A Cadaqués. A mi Cadaqués m'agrada molt, però... Saps què passa? Que allà al Pol Nord tenim la fàbrica molt guai. És una fàbrica que fa molts anys que funciona. Llavors, és molt senzill d'explicar-ho. T'ho resumiré. Què més? Per on t'anava jo? Clar, és que tinc una edat, Si no hi ha neu, el trineu no llisca. Tu has respost bé? Sí, perfectament. Però Cadaqués m'agrada molt, de fet. Ha fet mai alguna entremaliadura quan porta els regals a les cases? Quina? Això no es pot dir. Això jo treballo... Que tu no li demanes a un cirurgià si ha tancat bé la sutura un cop ha operat? Doncs jo faig la meva feina impecable. Tu t'has trobat mai la teva casa desendreçada després de que jo vingui? No, Bueno, no va ser tu, doncs. El 3. Diu, és veritat que té una llista negra? Llista negra no, però esclar, estem molt pendents de lo que passa i clar, al final nosaltres hem de fer una repercussió de l'any global. Tenim forces demandes en general. Sí que val a dir, clar, aquest any hem vingut de grosses. Almenys aquí, per lo que heu vist, heu estat bastant cardadots últimament. Teníem apuntat per... Amb aquest sí que li vam... Bueno, sí, amb aquest va ser personal. Amb es poden dir noms? Sí. No surt d'aquí, No. Bueno, amb Amazon, que aquest any jo li he de... Bueno, ho vaig deixar per uns elfs, o en tot cas els hi vaig dir, si no us ve de gust, jo amb aquests temes dic, si no us ve de gust amb aquest home no el visiteu, ja se n'ocuparan els reis, que també ho fan bé, i si ells no ho volen fer, ja t'ho trobaràs, saps? Haver-t'ho portat millor l'any que ve, tu. Quarta, per feina, Maco, perquè heu comprat sobres de diferents colors, fa patxoca, com els regals, aquest m'agrada molt. Ara es porta l'Spiderman. Aquesta sí que em costa una mica de respondre-te-la perquè, clar, diu, què cobren els follets per treballar per tu? Jo no els hi pago res perquè, són ells que per la seva condició de ser necessiten treballar amb mi. I en el fons són com una família, no? Ens estimem i convivim plegats durant la resta de l'any. Llavors, tu saps el gasto que és per mi, això que faig en un dia? És bèstia, Hi ha molts gastos i pocs beneficis. Llavors, si no col·laborem entre tots és molt complicat de que tiri endavant.
Hem de ser una gent que ho fem per la il·lusió de la gent i això no té preu. Tot el que siguin condicions laborables jo penso que els hi faig unes bones condicions, a més estan mamadíssims. Tinc un col·lega que fot gimnàs que els hi dono uns batuts que t'hi cagues i estan tots mamadíssims. Llavors, la resta de l'any, quan els hi dono vacacions, se'n van por ahí i m'expliquen que es munten unes parrandes per allà que si no estiguessin així de mamats no ho farien. Això tampoc té preu. Pagues amb espècies, doncs. No, les espècies se les fan ells o les porten ells. I bueno, ara de fet deuen estar... Encara hi segueixen ells allà, Jo sóc gran, ja passo una mica, perquè és que si no se m'enganxa i a mi el Sant Esteve m'agrada fotre el Canelon All-Stars amb la meva dona, que està guapíssim. 5, com aquest programa. Salut. Salut. Allà a l'hivern és molt fosc, i ara em foteu aquí, entre la ressaca que porto i els focus aquests, sort en tinc de les lupes. Vostè sap com ha acabat aquí, avui? No. Ja, com és que he acabat aquí, jo? Ens el vam trobar al costat d'una xemeneia. No, això no pot ser. Com va conèixer la Mare Noel? De la mateixa manera que m'heu trobat vosaltres. Em va trobar allà amb una xemeneia, allà estès al terra, una nit que vam fer la feina, allò em van recollir i em va cuidar i mira, des de llavors que fem el Canelon All-Stars perquè em va cuinar una safata de canelons que Déu-n'hi-do, tu. Que per cert, les xumeneies d'ara, Déu-n'hi-do, Jo estic molt emprenyat, perquè clar, jo allà al Pol Nord tallo llenya i és de puta mare perquè les fots allà, va cremant, que la gent no crema llenya. La gent crema això que es porta ara, com es diu? El pellet, això. Clar, és molt complicat, Llavors, què vam fer? El mateix que li fots els entreno amb els follets. Va agafar i bueno, té un amic que fa escalada, llavors ara hem fet tots plegats un curs de prevenció de riscos en ràpel. Saps qui és aquell que és baixet, el que fa les pel·lícules aquelles que sempre fa el mateix? Ah, aquest. Aquest ens va ajudar també, a donar-nos idees de com ho podíem fer de manera sigil·losa. De moment els follets ho han après, els hi motiva que flipes, i tenen una mentalitat de tigre. I clar, jo vaig allà amb els meus renos i ho vaig veient, i tant en tant foto alguna foto i veig, és que ho feu de cine. Ep. Aviam. Ah, és ella. Li agafo, no es fa res, que no? Digue'm, rateta. Papi Noel, on pares? Cada 20 Ai. és igual. Ai, perdó. És que estic amb uns amics que és que saps que hem anat a esmorzar, perquè tenia els elfs. No pot ser que cada 25 em facis esperar per No, ja t'ho explicaré, rateta. És que ens hem anat a esmorzar perquè els elfs estaven cansats, saps allò que fan que a vegades els agrada xumar una mica i bueno, i ara els he dit, va, que us convidaré a esmorzar, ho farem bé. Però ja estem, ja gairebé acabem, no pateixis. No, jo ja tinc tots els canelons a punt. Sí, jo... I que els espero. Tot l'any aguantant tot el tema dels elfs i... No, perquè és que hi tenim una relació molt important perquè és el dia que ens toca treballar i quan acabem de treballar ja se'ns ha d'anar a esmorzar, però pensa que tinc els canelons al cap, que no ho saps prou, amb aquella beixamel que els hi poses tu. Ai, sí, rateta. Que bé, quines ganes. Ai, sí, després et faré allò que fèiem sempre. Vinga, carinyo, que vagi bé, fins ara. Vale, fins ara. Sempre em fa el mateix. Anem al 6, perquè és que aquí... Aquesta és bona, diu, té problemes amb aduanes a l'hora de passar els regals per diferents països? No, el meu ja està molt acceptat. Això ho gestionen els elfs, que de la mateixa manera que porten tot el que han de portar quan anem de jarana després, ja, saps? Allò que fan, Ja està. Sincerament, preferiria estar amb la meva rateta parint-li els canelons ja, però bueno, no passa res. Almenys m'heu deixat de veure. Paren un altre que m'he quedat sense ja. Diu, vostè paga impostos? Això és el mateix que la d'abans, No, clar que no em pago. No, si tampoc tinc beneficis. Quins beneficis quins impostos he de pagar sense beneficis? Soc una empresa que no és solvent. Llavors, no ser solvent, doncs rebo ajuts. Llavors, els ajuts no paguen. Següent, ara ho dic jo. Quin ha estat el regal més estrany que li han demanat? Això no es pot dir.
no et regalaré armes, no? Perquè t'ha sonat. En tot cas, això, mira, si hi ha algú que té ganes d'aquestes coses, jo... Saps què? És que som molts que treballem, llavors aquestes coses no passen directament per mi, eh? Jo sóc la cara visible de l'empresa, sóc com el CEO, no? Com es diu això, el CEO? El CEO, exacte. L'empresari, coi. La Nou. Diu, coneix els Reis Mags? Què opina d'ells? Bueno, amb els Reis Mags algun cop hem coincidit, sí. De fet, ara són coses que estem una mica en guerra amb ells perquè, esclar, ells són els grans protagonistes del pessebre. I clar, però bueno, tot i així, qui té el Pare Noel a casa seva, no? La nostra imatge com la del tio, bueno, estem allà, sí. Què em penso? Que van tard, com sempre. És la tònica dels Reis, van tard, fan les coses com poden, no ens veiem massa, perquè, esclar, jo a partir del 26 ja vaig a menjar els canelons, fem el Canelon All-Stars, us he explicat mai el Canelon All-Stars, el que és, sí? Bueno. Són uns desgraciats. Són uns desgraciats. Jo, des de que... Ara ja està. Des de que vam coincidir aquell dia, em van no. No, perquè a vegades em venen coses al cap d'ells i no es van portar bé. Tu agafes un taxi, Quants n'hi caben al taxi? 4 justet, perquè jo tinc un volum i ells també, no? Llavors, què va passar? Que em van fer anar amb un taxi a part. Sí, llavors em vaig emprenyar amb ells, perquè un altre hagués dit, bueno, no, mira, anem 2 i 2, i jo ho hagués agraït, van marxar, em van deixar allà i no, bueno, jo ara al marxar m'anirà bé per... No heu sentit mai aquella que abans de menjar s'ha de fer espai? Aniré a fer espai, ho deixeu tal com ho deixi i ja s'ho trobaran ells. Però bon rotllo, amb ells, i llavors ens trobarem i me cago en nena. No li digueu que he sigut jo. L'últim! Ai, perdó, però què fas? No, home, perquè ja puc. Tan malament em veus. Moltes gràcies. Ah, sí que és el que volia jo. Bueno, on anàvem? El 10. Què farà quan es jubili? Una de les coses que m'agrada fer, com podeu haver-vos imaginat, després de tants anys liant maraques por ahí, és muntar juergues. Sí, llavors tinc els meus follets que són tan ben parits que ens agrada de tant en tant. Acabem el nostre dia laboral i muntem unes maraques allà a l'empresa que, bueno, com a hobby, que ja ho fem, és seguir muntant juergues, no? Com se'n diria això aquí? Un creador d'esdeveniments. I és ben bé que hagi de venir del Pol Nord a dir-vos com es diu esdeveniment, Cago en dena. Bueno, doncs això, d'esdeveniments. I ja està. Nosaltres, com que sabíem que li agrada la Hanna, li hem muntat una festa, també. Ah, sí? Tot i que avui no sé si està per festes, vostè. Aquí és Nadal i estic content, perquè m'atrauen les maneres, deixant de banda els no sé què, i confessions a cau d'orella. Ei, si t'has vist aquest vídeo de 5 fins al final, moltíssimes gràcies. No t'oblidis de compartir aquest vídeo, que és en català i s'agraeix. Adéu!